La caminada en contra la fam ha batut rècords un any més. 6.000 persones han participat en aquesta activitat organitzada per l'Ajuntament de Viladecans, el Col·legi Sant Gabriel i l'empresa Unilever. Por séptimo año consecutivo estamos organizando la caminata solidaria para ayudar a aquellas familias de Viladecans que están en situación pues que realmente tienen menos recursos y queremos ayudarles con este pequeño gesto. Gràcies al gran nombre d'inscripcions, aquest any la recaptació ha sigut de més de 20.000 euros, que com ja es va fer l'any passat, aniran destinats a la iniciativa Viladecans Solidària. Entiendo que ayudar a los demás es una cosa buena y positiva y está bien. Son tiempos de ayuda. Parece muy solidario de parte de la gente porque caminando ayuda a la gente que más lo necesita. Es una buena causa para ayudar a los más necesitados mientras nosotros tenemos muchos privilegios y para que ellos también puedan sentirse bien. Els participants han recorregut en poc més d'una hora els 4 quilòmetres de la caminada, en un ambient festiu i gaudint de bon temps. És una caminata agradable, de fet, el fet de poder veure, a més ara amb el temps que estem, després d'haver plogut, la primavera és un molt bon moment per veure el parc, per veure com està el parc de la Marina, la Torre Roja, el parc de la Riera de Sant Climent, i la veritat és que bueno, aquesta visita caminant a la ciutat jo crec que és molt interessant, és molt atractiva i sobretot que tantes persones l'hagin fet és molt important.